Para que esté
si el despit que se't menja a tu acabes per somriure uns paisatges llunyans, veuràs l'ànsia tot meu a les ales, amb la cinta de set a les mans. Si t'oblides de punt, de la febre que et priva de viure, que et crema la sang, veuràs la bolsa del pessebre, amb les figures de fang. Veuràs la muntanya segura, blanca de vents enlatinats, amb la llum dels teus ulls de criatura, completament desentrelats. Si et penses caçar l'estrella, no vagis balabrejant. Humiteja't la barbella amb tres llàgrimes d'infant. Ajunta fins al temps. Thank you.
Aquella nit, les caravanes del camí sentien un gran pes. I era verdós i encès, lluny de la pantera. Però ningú no sabia el que era, o algú no va veure res. Ni el rostre emmascarat, ni el braç despullat, ni la gaita de seda que es tenia va poder comprendre la vida. Thank you.
feina que l'Àngela diu. Aquella que pinja en el quadre de l'Índia, dins la calma serena de la vida. No saben res que el pugui respetar, que el gran concert de les estrelles moca, però saben que dins un estable ha nascut l'infant, ja en té un prou. Però per què? Si cada dia hi ha un plor de criatura violent que ve a inflar la melodia. Un infant no val pas una riada ni un glob més de mi. Si a la terra viu tanta morissalla i la que neix, si és un que va patir. Sí, sí, això és cert, però veig que haver-hi un llampet de més altes tempestats per les misèries sense cap misteri no en raonen els àngels plantejats. I ells ho comprenen. Les galtes vermelles reprenen els llums i amb els dits avançats a unir les orelles i a decidir la pell de les primalles. Es van frenant els ulls, adolorits d'aguantar el foc de llums a les ales. I els pastors van provar una vegada, que ja hi ha com sempre a la palla. A les dents, una llesca de pa i al cor una escorriada de cançó per mandrejar.
Nadal d'avui, com es m'arriba la resposta brutal dels rabadans? Com ens cou dintre l'ànima el que ens priva de donar el pit i d'aixecar les mans? Avui, precisament, no és cosa nova. És mil·lenari el mal que no sabem. Sobre la carn hi ha la mateixa roba de la nit de l'estable de la terra. L'estrella viu en el cimar de l'ull. A mig camí, la voluntat es cos. I abans de començar ja salta el dubte i la peresa que igualeix els cors. Volem el pa de la fresca pàtria. Volem la glòria de la Xina Espanya. Ens pica el cos al pèl de la setmana, del rabadà que diu. No, de la rabadà, que ha vist la llum salvatge, que ha vist la veritat nua i de pèl, i es tira el braç per abastar el formatge i el roc i lluent del seu prorrogador. No és que li manqui ulls per sentir el dia. No és pas que li manqui llengua per trucar. No és res d'això. La seva covardia és només que va néixer per l'edat. Ell no deixa la grisa cantarella ni les tres coses del seu baix profit. I mentre els altres van seguir l'estrella, ell continuava condinant el llit. Ni un sol moment ha de fer el desgarri, ni el perquè de l'estable i de l'infant. I quan l'infant es va morir al calvari, ell encara seguia rondinant. I encara és viu. I té unes carnes madures que li cauen dels ossos resplendits. I ell espia les tendres criatures per si pot amoixar-los amb els dits. Per si es clava l'empremta miserable de rabadà, d'innoble rabadà, que contempla l'estrella de l'estable amb el color blau cel. Thank you.
són una orgulla primera del nostre cor llunyà, que ni ell sabia el que era, o per saber es posava a llunyà. Amics, ser d'encantària, que feu mal del feix, del qui es vol lliurar del feix, de la pròpia tristesa solitària, i vol cercar un altre somriure, un altre sang, un altre crit, i fins un altre món que és en la vida de poder viure. Si et porta la bossa un clamet, si branca i punxa d'estalona, si l'arrabat i el pensament no saps on dona, poc trobaràs ni mel ni roc ni llum de càrregues. Se't donaran les genives fumades com les d'allò. Però si enmig d'espadonall el tip de mel deixa la fúria i troba un caminet amb un mirall fred i glaçat dins de la foscúria i pot seguir romançament sense escoltar cap més música, sentirà com el fum del pensament va aclarir de mica en mica. Tu saps el camí, què significa? El camí significa unitat. Vol dir un renunciament, gairebé. Vol dir passar pel mateix recer que els altres han passat. Camí de la glòria, camí de la peu, camí que puja i baixa, cansa. On ens portes, camí? La teva fi no es veu. Si ens has posat l'esquella baixa, tu limites l'aureat del l'àcid del peu, amb l'estímul novell de l'esperança. Camí pelat és queixat, ple de vent dalt de la coma, camí de la soledat. Tots els camins van a Roma, tots els camins, ja ho sabem, tots els camins van a Roma, però no van. Perquè a Roma hi ha de tot. Hi ha misèria, punyalades, hi ha púrpura i el lloc, i les vides consagrades, perquè a Roma hi ha de tot. Cap a Roma pots anar amb el plomall de portar, amb el xiulet de brigandatge, amb la crosta de l'aní, amb la navata de l'espací. Tot és bo pel viatge. Pots triar-te un camí, pots triar-te el dent que es lloga, l'arada, la forca, el rem, tots els camins van a Roma, però no van. A Betlem ha nascut i ho va dir. Anar a Betlem només hi ha un sol camí. L'àngel ha parlat, l'estrella ha anunciat, el gall ha cantat, però el misteri és ben lucrat. L'home ja sap que més on respira transparent i clara aquesta veritat. Què diu la terra, la vara i el gran silenci del país d'art? Entre els pastors, la cova i el camí. Ni ell, per l'alegria nova. Només ell es pot portar a estar a la gel a l'alta fina, que torna més tendre el pan i més l'arma a la fina. Però, per acabar-ho, com es fa? El camí de Betlem, com s'inclina? Thank you.
imatges que no fem esmenar. Com s'adoba la vida de l'Ena? La vida de l'Ena diu el darrer. A més una llena, més un ocell, a mi se m'esgrana el llibre. A mi em vas posar pel pas, i el millor que vegis. No hi fa res, no hi fa res. Ja pots esperar. No veus l'estrella del llibre? No veus l'estrella? La veritat és que vas a dir, la veritat que creu els pastors la tenen en un llibre de les nenes, per milers estranys, ni mig caçadors, ni germans de les nenes i les nenes. No pregunteu res, no digueu res. Obriu els ulls amb mòbils i tranquils. Hi ha una estrella baixa com un cinc incens. Seguiu el braç per la primera vida. Seguiu el braç. Pastor, aquí, no tasta bé.
De tant que demana, no trobo paraula per fer-me explicar-se.
Quina fou la primera que es trobà amb la blanca de la lluvia, amb una oreneta caçada de la mà sense escarpenia? Quina dona, al meu país, amb aire de dos i fredis, vestida de sarja i escló, però amb una veu molt clara, va cantar per primer cop la cançó de la mai palada. Jo em penso que era de feixes tonants, d'aquelles que van tolerar el punt, abasada a sentir les campanes una mica de lluny. Abasada a sentir el cop que feia la desentrada que es pot sortir, i el punt de diners, creixement de la segona quinzena de la vida. I una planta de dona lliure, i una cavallera sense descabell, i la pell de la gala, la pintura del peix de l'únic. Tres passades de verda fregeda i mantenien un color d'aigua als ulls. Per l'escola, per l'altra, nuda i freda, gens amb majors de les carreres comunistes. Aquesta dona del meu país, sense cap esperament, va arrencar el seu ull de gris amb les estrelles de l'infantament. I es va llorar el pes i va tenir el seu fill, sense cridar massa, amb les ovelles que no saben res d'aquell misteri que els passa. I estava tan contenta del seu fill, que per fer-lo somriure en vida i nou, i com si contemplés el fill de Déu, se'l mirava de dormir a la falda. I entre que sortirà, lliurem, per la finestra, per mi de la gent, va entrar un nen amb dos lluents, que devia venir al fons del cel. I la dona que entrava en fugida, la visió estranya de la casa de la gent, i va sentir un gran tractor de la gent, que li cremava el cor de la gent. Y las arañas con la fina de la cara. Y las arañas.